Els Mossos d'Esquadra van detenir entre el 31 de gener i l'1 de febrer a Prats de Lluçanès a Manuel C.A., de 46 anys, i a Ivan C.L., de 33, tots dos de nacionalitat espanyola i veïns de Prats de Lluçanès, com a presumptes autors de dos robatoris amb força efectuats en dues masies del Berguedà, situades al terme de Santa Maria de Merlès. Els fets es remunten al passat 29 de gener, quan es van produir dos robatoris amb força. En els dos casos, els lladres van accedir a les cases forçant la porta posterior de l'immoble i un cop a dins van sostreure diverses eines, una guitarra i altres objectes de valor. Després de diverses gestions d'investigació, el passat 31 de gener es van localitzar en el domicili d'un dels detinguts part de les eines sostretes, així com altres objectes pendents d'esbrinar-ne la procedència, com per exemple dos xerracs de gasolina, un trepant, una bomba d'aire, un motocultor i diverses eines mecàniques. Els dos detinguts, que tenen antecedents policials, van passar el dia 2 de febrer a disposició del jutjat d'instrucció en funcions de guàrdia de Berga, el qual va decretar la seva llibertat amb càrrecs.